Amigues i amics de Can Fanga, tal com vam dir en l'últim programa, avui explicarem una frase que és ben coneguda, la frase caixa o faixa. Inicialment pot semblar que té diversos sentits, diferents explicacions, però hi ha una versió que està molt consolidada, que és aquesta. O caixa o faixa. Faixa de general, que sol ser vermella, però em perdonareu, no en tenia cap a casa. Aquesta és de portar gegants amb la colla de Gràcia. Per explicar la història de caixa o faixa, haurem de parlar de la revolta de les gegants. Haurem de començar amb en Joaquín Baldomero Fernández Espartero Álvarez de Toro, és a dir, el conegut general Espartero. Era un tipus dur i molt ambiciós. I va ser regent durant el període que Maria Cristina va fugir a França i Isabel II encara era menor d'edat. Teòricament, Espartero era del Partit Progressista, però cada vegada que governava, tothom li observava un tarannà dictatorial i personalista. Així que va haver-hi algunes persones, entre les quals a Catalunya Joan Prim, que es van unir per enderrocar-lo. I ell va respondre amb el bombardeig del 3 de desembre de 1842 a Barcelona, on va fer aquella famosa frase: a Barcelona hay que bombardearla una vez cada 50 años. Finalment, Prim i els seus aliats aconsegueixen vèncer a Espartero. Però Prim s'oblida dels pactes que havia fet. Una de les coses que s'havia pactat és que el govern de Madrid incorporaria a la Junta Suprema de Barcelona per tal de que en formés part i que es crearia una Junta Central amb participació catalana. Els mateixos que s'havien revoltat al costat de Joan Prim per enderrocar Espartero, com veuen que el Joan Prim ha canviat de volta, continua mantenint la revolució. És el moment en el que el Joan Prim passa a bombardejar els que havien estat els seus propis companys de revolució. Així, amb la revolta de la Gemància, quan es va bombardejar Sant Andreu, es va fer des del castell de Montjuïc o des de la Ciutadella, que és des d'on sempre, gairebé sempre, se'ns ha bombardejat a Barcelona, o en aquest cas va ser diferent? No, va ser diferent. No va ser bombardejat des de la Ciutadella i des del castell de Montjuïc, sinó des d'aquí. Encara tenim el mur en el qual hi havia la masia de Calborni. I aquí hi havia la Riera d'Horta i això era un punt d'entrada de Sant Andreu venint de Barcelona. I des d'aquí les tropes del brigadier Prim es va bombardejar a Sant Andreu. Durant la revolta de la Gemància, aquests carrers de Sant Andreu van ser clarament bombardejats. De fet, aquí tenim un cascot. Aquest cascot va anar per aquí o va anar per al terra? No, no, va anar per aquí, el que passa és que va fer un esborrany molt, molt gran i llavors el que va fer el propietari va ser guardar-lo fins al dia que es va fer de nou aquesta edificació, que va ser amb estil modernista i es va posar en el lloc on havia impactat la bomba. I és en aquí, quan es produeix el bombardejament a Sant Andreu, que surt la frase caixa o faixa. És a dir, o em moro i me'n vaig a la caixa de morts, o em posen la faixa de general. Al final, Prim guanya. Va guanyar la faixa, però finalment el van matar. I aquí es va acabar la història de Joan Prim, que primer havia estat al costat de les reivindicacions catalanistes i que finalment es va passar en el bàndol centralista de Madrid. Per tant, va tenir caixa i faixa. Doncs del caixa o faixa, ara passarem a l'ou com balla. D'aquí Sant Andreu, passarem al claustre de la catedral. De la revolta, passarem a una certa pau i tranquil·litat. I us explicarem algun secret de l'ou com balla.